Haver saltat el mur. Jurarem tornar carregats de quelcom per fotre baix la porta i que fugi tothom. Guardians. A fora un cartell dirà: entreu sense trucar. Hey, si fuig a mi, fa massa temps que som els Brams, impresentables i bergadans. Reservat, però de
dir-los i moltes gràcies, però me'n guardo de ser ingrat. No vull que s'arribi a creure que el meu odi tot i fix no coneix les diplomàcies i vull deixar ben pagat tot allò que pugui deure, fins i tot els enemics. Agrair la manera i agrair l'art poc subtil amb què disfressen la fera perquè sembli un xai gentil, destrossant cop qui decora, fent de la coacció un acord, fent dansar l'escavadora, provant que refili el port. Serà per ells tot el que surti dels meus budells. Serà per ells tot el que surti dels meus budells. Serà per ells tot el que surti dels meus budells. Tot el que surti dels meus budells. Gràcies, doncs, per demostrar-me on sóc jo i qui són ells. Utilitzaré els mots d'arma i potser un dia els fusells. Ja que la seva paraula té el valor d'un sac de fems, compartir amb ells la taula en lloc del món. Tot el que surti dels meus budells. Serà per ells tot el que surti dels meus budells. Serà per ells tot el que surti dels meus budells. Serà per ells tot el que surti dels meus budells. Afilats en els pots, canvien els mots i tots els devots marxen cap cots, donant per entès que el significat que les paraules han pres és el més adequat. I és que ara de cop, sense haver avisat, tots plegats s'entenen per blanc allò que era gris. Sempre ha estat gris, tota la puta vida gris. Encara sembla gris, però no gris pàl·lid, no gris, gris. No ho entenc, segurament ho veig malament. Deu ser blanc si coincideixen amb l'art i els diaris i els noticiaris i els columnistes i 11 ministres i els tertulians. Tant consell ja fa dubtar. Tot ho veig gris, clarament gris. Si tots coincideixen en què és blanc, serà que és blanc per gris que ho vegi. No crec que menteixin tot al meu voltant. I què collons diria que és gris? Tot i que encara no ho veig molt clar, perquè corre el rumor que els que ho veiem gris fem molta pudor. I estem dissonats i som molt dolents per voler confondre la gent que és feliç creient que el gris no existeix, que és un invent de quatre penjats per posar en qüestió la Constitució, aquella paleta d'un sol color per pintar de blanc la ment de la gent, el toc els convingui en cada moment. Democràtic, estat de setge voluntari, quan diuen pau, diuen esclau. I
collons de voler servir d'exemple a altres nacions. Presentant com a model de democràcia un cap d'estat que amb el vot d'en Franco i prou va ser triat. Presentant com a model de democràcia un cap d'estat que amb el vot d'en Franco i prou va ser triat. No teniu pas prou acert per poder forjar cadenes per tenir emmanillat un poble sencer. No teniu prou bosses d'or per poder comprar la nostra dignitat. Heu de saber que no tot es ven. Sou un grotesc malson i ens esteu donant la nit del lloro. Teniu prou sacs de sal per fer-nos esmussar la llengua, ni teniu pas prou morrions per fer-nos callar. No teniu credibilitat per convèncer-nos de res. Sabem molt bé qui sou i què voleu, i no és res de bo. Sou un grotesc malson i ens esteu donant la nit del lloro. Quan us adonareu que si sempre sempre som, quan us adonareu que si no convenceu és que no teniu raó. Fins a Berga hem arribat per acomiadar els brams, per acomiadar els brams. Des del País Valencià Oh.
Susana Alcoy. We'll be right back.
sàpigues destriar de les gens les virtuts que trobin. Que el teu jovent et faci perdre aquest mal set i que portin el teu mar també a dintre les venes, que siguis un país al món. Siguis un país del món.
Ribagorça, al cor de la Noguera, paro el meu cotxe i resto vagant. És els cines que s'allunyen al capvespre de la terra, surt quelcom sobre natural. Ai, les mentides i els errors, trull la injustícia i la por. És l'amor qui m'empenya a estimar la justícia que aquesta terra m'està demanant. Llobregat, pujant a Berga, se'm fa vinent dels homes el progrés, els boscos, els rius, que abans eren nets, paisatge fet a clapes que ens han cremat. S'ofereix, si heu sentit remoure els vostres endins amb el vent que us retorna al vostre esprit. Jo també he somiat aquesta nit, tota la terra estés així, homes com flors naixent arreu, sacsejats pels vents de llibertat que els fa més dignes. I he pensat que seguiré lluitant enmig la fredor, com una flor que neix amb el de gel, embriac d'amor, llenço el puny al vent, jo vull per demà la meva terra lliure ser. Seguiré lluitant com una flor que neix amb el de gel, embriac d'amor, llenço el puny al vent, jo vull per demà la meva terra.
Marcel Casellas, moltes gràcies a tots i a totes. Sabeu com fer feliç un berguedà. Fins sempre més! Tenim un president. Seig home tots els dies, poc d'estàcies fa més sal. Tu veus quines orgies munta el president Pujol. I carnant en els despatxos, pensa palles al balcó. Tots els consellers borratxos, òbvia morrats al piló. A la Marta la floresta, l'avi fot el poder. I ella no mata la vista. Es fan un munt de petes de marihuana i de full. Dura Lleida i el Culler van al catxal i els hi mana. No duen coca de forner, porta coca colombiana. I els veig tan feliços quan la coca desdifà. Tot corre pels passadissos de la Generalitat. Jordi Pujol, sexe, rock and roll. Semblava ni sardanes ni gregorià. En el Jordi el que li agrada és el hardcore i l'esca. En Pujol a la guitarra, en perruca fins als peus, rock que toca la bataca, gasoliva fa les veus. El Maragall també és mort des d'allà l'Ajuntament. En sentim el seu del rock, el rock del president. Faig-me el bé! Al cap tinc un golf a dormir al paller, però sóc el millor.
inscripció. No se m'ha acut, no sóc el millor. Perdo que tripen, informo d'escrements. Sóc un indigent. Valent favodó, però indiscutiblement sóc el millor. Thank you.
Units per inèrcia, junts per vocació, ens plantegem el repte de la col·lització. Tots ben torrats, és la nostra preocupació. Com cada divendres cal sortir de nit i agafar una merda fins dilluns al dematí, i llavors ens plantejarem de seguir. I no em volem pas cap que no vagi borratxo. I no em volem pas cap que vagi serè. I no em volem pas cap que no vagi borratxo. I no em volem pas cap que vagi serè. Beneeixi aquest concert, que Santa Modesta beneeixi aquesta festa, que Sant Ernest us beneeixi tot sempre més. Que Sant Agapit ens porti fins al llit, que Sant Decidià que ens consoli la ressaca. Tingueu pietat, una mica aquesta nit va sorrat. I no em volem pas cap que no vagi borratxo. Bé, ja que han vingut els de Sant Hilari, els hi devíem per ells. Thank you.
ni una sola frontera de l'Alaska al Senegal que faci la trameta al pas de la finança. Tan sols una bandera i un sol instrumental per regular l'aixeta d'on raja la bonança. Patètica opereta per vendre'ns esperança d'aquesta nova era anarcoliberal. Macacons del sistema difonen uns consells pels pocs que procedeixen estúpids localismes que tenen com a lema el destini per ells. El temps de li coneixen obren nous abismes per enfrontar la gent amb l'opi del moment. Com si no tens un joc que sols no va enlloc. Com si no tens un joc que sols no va enlloc. Fastuosos edificis sense un possible accés del soterrani a l'àtic neix l'aldea global i a prop d'un parc temàtic per l'oci universal. Museu dels sacrificis implícits al progrés on hi ha plantes de plàstic i estàtues d'animals i vídeos de subjectes de pobles extingits. Hi havia nova atracció a la gàbia 17, un home amb barretina que canta el meu amic. Per això les dues cabines que cria l'helicot pensaven aspirines en cada mastegot. Volien que quedés algun exemplar viu per exposar després de tall de col·lectiu. L'aldea global creix amb generositat, tolera nostra espècie si és en captivitat. L'aldea global creix amb generositat, tolera nostra espècie si és en captivitat. L'aldea global creix amb generositat, tolera nostra espècie si és en captivitat. Centenars de persones es van concentrar ahir al matí davant del Parlament de Catalunya. Continuen impunes els crims comesos pel règim. L'empresa nord-americana Enron va anunciar ahir que ha decidit retirar el general retirat Efraín Ríos Montt als seus 70 anys. Tants malestres i entrebancs.
artificiers quan vaig fer bunyols de Quaresma i cada cop que rego els rosers es desborden les rieres del Maresme. Quan són festes no em deixen ser diable del correfoc des de l'any que es va cremar la capella de Sant Roc. Pel que trato, estic segur que el destí pel que trato, vol fer de mi un home gran. Pel que trato, que em posi en el meu camí. Pel que trato, tens malestres i entrebancs. Faig servir un caixer, faig baixar les accions de la caixa i quan em connecto a internet suspenen llançaments els de la NASA. Fas llocs on he treballat, he sembrat el confusió que per estar quiet a casa em passen una pensió. Pel que trato, estic segur que el destí pel que trato, vol fer de mi un home gran. Pel que trato, posi en el meu camí. Pel que trato, tants malestres i entrebancs. Pel que trato, estic segur que el destí pel que trato, vol fer de mi un home gran. Pel que trato, que posi en el meu camí. Pel que trato, tants malestres i entrebancs. Petrolífers ni cap esclau
marejades i el seu perfum. Brindo per Nicaragua pel 25 d'abril. Brindo pels avis i àvies que van lluitar la guerra civil. Brindo pels avis i àvies que van lluitar la guerra civil. I brindarem, tot maleïnt, la memòria de Felip Quint. I brindarem, tot maleïnt, la memòria de Felip Quint. I brindarem, tot maleïnt, la memòria de Felip Quint. I brindarem, tot maleïnt, la memòria de Felip Quint. I brindarem, tot maleïnt, la memòria de Felip Quint. I brindarem, tot maleïnt, la memòria de Felip Quint. Anem a Mallorca i em sembla que es presenta molt malament, perquè bueno, em diu que hi ha tramuntana i fa 3 anys, un dia igual que avui, vam anar-hi també en tramuntana i va ser un festival de muntanyes russes. Però, bueno, arribarem. Vinga, perdem el paper. Falta, l'altre el tens tu, no els altres? Per mi els Brahms és un grup de música que va començar amb unes idees bastant clares, que era reivindicar doncs un seguit d'opcions o ideals polítics i a més també reivindicar la festa, no? De barrejar això amb la festa, amb passar-s'ho bé, i que van començar això, una colla d'amics per això, per passar-s'ho bé i reivindicar doncs aquestes ideologies. No? En aquests moments estem a uns 5.000 metres d'alçada. Quan tornem a baixar, suposo que arribarem a Mallorca i podrem tocar una mica després de... no sé. Jo ho veig molt amunt, això, tu? Hosti, tu, això dels aeroports és... però, bueno, com la nostra zona zero, no? La nostra catàstrofe, allà, ho perdem tot, ho perdem tot. Mira, ara ha sigut la caixa i li ha tocat el rebre al xef. Han perdut la caixa. I no teníem els tiquets per reclamar-les. Jo també vull, Sergi. I ara, doncs, esclar, ja hem fet gana. Hem fet gana per anar a dinar a Espinzell, que és on anem ara mateix. De bar en bar, de bar en bar, de salses a guardamar. De bar en bar, de bar en bar, de salses a guardamar. De bar en bar, de bar en bar, de salses a guardamar. Bueno, estem aquí al bar Espinzell, que jo no m'entiro mai de res com funcionen les coses. Jo diria que és el bar del rotllo una mica d'aquí a Mallorca i estem al costat de la plaça on tocarem i aquesta gent s'ha enrotllat de puta mare i ens han fotut aquí tot de productes de la terra, amb formatge, pernil, tant tomàquet, truita, vinillo de puta mare. Guarda-li, ocell, guarda-li fort aquí. Fresh-lo, fresh-lo. Les proves de so doncs, consisteixen en bueno, anar fent una presa de so individual de cada instrument o cada músic per mirar una mica doncs, on, bueno, equalitzar i buscar doncs, el timbre de l'instrument doncs, que tu vols donar-li i després doncs, acabem les proves de so doncs, amb una prova conjunta doncs, de 3 o 4 cançons on llavors doncs, el que fas és la mescla. Cada lloc on anem és diferent, cada lloc on anem hi ha les condicions externes diferents. El que fem és adaptar-ho tot en aquell lloc, mínimament. És a dir, hem de canviar mides de les estructures, hem de canviar les posicions, i això ho fem en les proves de so. Quan ens portem un espectacle molt preparat, bueno, molt preparat, està assajat, amb tot uns efectes de llums molt concrets, llavors el que fem és això. El que es va preparar un dia ho anem adaptant a cada lloc. I això és el que es fa a les proves, bàsicament. Aquest repertori és el mateix que vam fer l'any passat. No ben bé, però és molt semblant. Rem alguns canvis. Sobretot hem fet aquest perquè està basat sobretot en l'últim disc, amb Energia. No volíem, encara que féssim l'última gira, no volíem fer un repertori de cançons mítiques ni d'allò. Vam pensar que no valia la pena fer la gira de la Llagrimeta i que doncs, ja hi hauria temps en l'últim concert per fer
doncs, per fer les cançons més emblemàtiques, potser, que de fet moltes hi són també en el repertori aquest, però ens hem basat sobretot a l'últim disc, que és el que estem o estàvem presentant fins ara. Ens ve de sabigut prou greu, ara que estem fent els últims concerts d'aquesta gira, que és l'última, ara que estem fent els últims saltirons de l'últim tirabol d'aquesta Patum immensa i genial que ha durat 15 anys, ens ve de sabigut greu acabar-ho sense haver fet cap aquí a Mallorca. Moltes gràcies per la vostra complicitat de sempre. Els dos últims bolos de la gira que vam fer a Mallorca i a València, doncs va ser una diana en el sentit que Catalunya en si, el Principat, ja fem molts bolos i ja ens han anat veient tot l'estiu, no? I allà és els dos llocs claus que sempre hem anat i seria una llàstima no despedir-nos d'ells. I tot i que Mallorca va fer molt fred, ostres, va venir molta gent i va ser genial. Són dos llocs on la gent que hi ha i que organitza coses té moltes ganes de fer coses, no? I veus que tenen superentrebanc sempre per muntar, no? Tenen poques ajudes dels governs, tenen... I no obstant això, sempre munten coses, sempre... I això ja diu molt d'ells. Avui hem passat una mica de fred, eh? La veritat és que... Titot ha suat. Sí, l'únic que suava era el Titot. Tots els altres som de pagès. Sí, hòstia, té una reserva de greix que no se li acaba ni aquí. Però nosaltres hem passat bastant fred, eh? Vull dir... A més, el públic també estava una mica enfredolat i ha costat una miqueta. Però bueno, al final... S'han animat. Al final hem refilats com un tot, tu. Hem estès les ales... Que no veiguis. Bé, doncs res, anem a sopar, ens han guardat l'organització un lloc aquí mateix, al celler. Hem preguntat, escolta, està pagat o no? Hem dit, sí, està pagat. Esclar, si està pagat, doncs tots unànimament hem decidit que ens anem a halar aquí, perquè, escolta, la pela és la pela, i si està pagat, està pagat. Ara marxem de Mallorca cap a València. Hem dormit molt bé, ens hem llevat amb gust de ginxuriguer a la boca. I el bo és que he recuperat la meva caixa. Doncs estem fent com una ruta pels països de parla catalana. Podríem anar a Brasil, podríem anar a les Canàries, però no, nosaltres hem preferit anar a la Cana, a Pedreguer, concretament, a despedir a bany, perquè és el lloc on es pot despedir. Doncs ara hem arribat a Alacant, capital de la comarca de l'Alacantí, en ple secà del sud, i agafarem els cotxes, el secà s'ha d'estimar per anar bé, i llavors el que farem ara serà primer anar-nos a pixar en un camp de golf d'Altaplana i ens hi matem l'herba amb l'àcid úric. Nosaltres, Brahms, quan vam començar, de fet, tret de l'explicació més folclòrica, que és dir que ho fèiem per veure gratis a les festes dels barris, que de fet també és veritat, hi havia una intenció clara i que era el que justificava el grup, el que donava sentit al grup, que era doncs, pretendre dotar-nos d'un mitjà de comunicació que seria modest, deixàvem segur que seria modest, però que seria el nostre,
i utilitzar aquest mitjà de comunicació per explicar una sèrie de coses que habitualment no apareixen en els grans mitjans de comunicació i per establir complicitats amb tota una sèrie de gent que potser pensava, com moltes vegades ens trobem, que estem sols, no?, amb una idea o amb un somni fins que ens donem compte doncs, de que no estem tan sonats i que hi ha molta gent doncs, que espera que les coses canviïn. Jo no venc perquè tingui set, jo venc per agafar un pet. Plàstic, és aigua. Ai, sí. Vés a tomar pel fons. Jo m'he vist que ho ha tirat fatal. Tenia allà i pa. Des de Mallorca i me l'has tirat. Aquesta me la pagaràs. Et cardaràs l'ampolla mesclat d'un Sant Hilari. Era gin, era xuriguer. Estava a punt de ser ingerit per ell. Un revolt amb el meu carro xungo. S'ha trencat en mil bocins. Què farem? Ara dit tot, centra't a la conducció, tio. Primer posa quinta, que estem en una autòpsia. Llavors en Pepe no m'ho fiquis nerviós. Pepe, tu tranquil també, eh? Fernando de Polo és... el que tenim molt clar és que no pot conduir en Titot, sobretot. Bueno, Castilla tampoc, perquè no té carnet. I sobretot quan vam anar a Galícia, estava claríssim que en Titot no conduïa per al bé de tots, no? És com parla, si gira el volant, gira el cap i sí, gesticula així, és on ha d'anar amb quinta, amb tercera, frena les rectes, canvi de marxa a les curves, no pot ser. Pot ser un pla combinat de bistec. Doncs ja som a Pedreguer, hem anat a muntar el campament bàsic, ara estem preparant tot el que és la infraestructura per fer-nos un bon sopar aquesta nit, perquè és Cap d'Any. Hem trobat un bar, ens ha costat lo nostre i hem tingut les nostres reticències a quedar-nos-hi perquè estem davant de la seu del PP, igual se'ns presenta el Zaplan aquesta nit al concert. I ara estem, doncs, allò que es diu menjar i beure, menjant i bevent, perquè massa cosa més a part de cantar no saben fer. Hola, estem arribats, som arribats aquí al pavelló i estem esperant aquí els camerinos fent temps per provar so. Normalment sempre estem una estona xerrant, parlant, dient tonteries, fent temps, bàsicament, perquè preparant el sopar de Cap d'Any i tota la moguda. Mira-te'ls aquí. Que macos. Que contents. Cofois, que ens la passem de bé. Ara sembla un contrasentit dir-ho, no? Però ara que pleguem ens trobem realment en el millor moment potser que havíem tingut mai la banda, no? Concerts arreu dels Països Catalans, no sé, molta gent en els concerts... Mai havíem pensat quan vam començar que arribaríem fins aquí on hem arribat, no? Clar que ens hem anat quedant molta gent pel camí, qui ho diria, no? Aquell dia que ens vam dir, va, anem a tocar gozo que ens paguen el sopar i ens podrem fotre fins al cul de beure. Hosti, tu, això no té preu. Va, diem que sí, ens passem 15 dies assajant com uns bojos, traient 10, 12, 20 temes, no me'n recordo quan se'n vam fer, i de la manera que els devíem tocar. Perquè qualsevol record de res, no? Calça sang, veu la meva sang, cosa gran. Menja i seràs fort. Però és amb cosa gran, no? Cosa gran,
Beu la meva no, sang. No, menys això és fort. Cosa gran, menja i seràs fort. Bé, la gira del 2004 la vam anomenar Sempre Més, amb la qual doncs, d'alguna manera ja hem tingut sempre presents doncs, que ens anàvem acomiadant de la gent. No? Home, aquesta última gira ha estat molt bé, primera perquè hi ha hagut molts bolos, la qual fa que el grup també hagi pogut anar sonant millor i també especial perquè és l'última, no? Sí que s'ha respirat, no? De dir, home, allà a tot arreu on estem anant doncs és l'últim cop que vindrem aquí com a Brahms i també s'ha respirat en el grup doncs unes certes ganes de disfrutar-la molt, aquesta última gira, no? Camisa de llana, pantalons de pana, la llibertat al cap del malser a la mà. En Marcelí Massana, un maqui com Déu mana, pels dels anys 50 corria pel Berguedà. Bon dia, senyorets, traieu tots els bitllets que ha fet aquest mes explotant els obrers. El concert de Brahms, sobretot, és amb molta energia. És rock and roll i molta energia. No sé què dir. És una transformació. Divertit. És una festa reivindicativa. Molt divertit. Explosiu. Energia. És com una tiferada. El públic de Brahms és una barreja d'adolescents amb públic de Brahms de tota la vida, no? I jo crec que la gent vol buscar això, una estona de ball i després treure'n alguna cosa de missatge polític, si és que aquestes hores encara es pot assimilar. Tenim un públic que no ens el mereixem en molts casos perquè sempre hi sol haver gent, la gent té ganes de veure, té ganes de passar-s'ho bé i estan molt predisposats a passar-s'ho bé, no? Gràcies a la gent de Pedreguer per convidar-nos aquí, que ens ha fet molt feliços, de veritat. Els obrim pas a la gossa sorda, als pirats i a tots vosaltres per donar-nos aquest comiat. No oblidarem mai. I visca la terra! Visca la terra! Visca la terra! Visca! La intenció era llegir-vos o relatar-vos el diari que vam escriure a Nicaragua, però després hem vist que si ho llegíem quasi ho explicaríem a temps real i hem decidit doncs, agafar-nos això com a guió i explicar-vos una mica a nosaltres perquè llegir és molt avorrit. Llegir és molt avorrit. I si us ho llegim tot, si també. Ho llegim tot, tots avorrirem tots. Llavors us explicarem una mica el Carti... Aquest el coneixem com a Carti allà a Nicaragua i començarà... Això va ser de tant jugar a cartes. I en concret Remigius. Quins de començar? Sí. Des del principi. Sí. Des de casa Antitot, com que ens hem llevat molt d'hora. No, però així ens abreviant, això el que dèiem abans, de just l'arribada de la calor que feia, just a Managua, a partir de l'avió... I... Això com un cop de puny, eren, igual eren les 8 de l'avés, però... Això era novembre. Novembre, clar, però... Sí. 4 de novembre. I la frenada de l'avió. Que es va que s'acabava la pista. Hòstia, la pista al final. Sí, el tio... Estava va arrepar, fer un trompo. Home, es va endur l'ovació del 15, quan va acabar la guerra, el tio. Hòstia.
Jo vaig veure al final. Al meu costat resava, diu, en aquell... Hòstia, me'n recordo. Home, sí, sí, fa 3 o 4 avions per això, també, no? Bueno, fins a Madrid, fins a Miami, i després... Sí, de Miami, Nicaragua... I res, vam arribar i a menjar frijoles el primer dia. L'endemà... Directe, el viatge amb cotxe fins a l'Olofito, que era on dormíem. Ja vam veure com anava el rotllo dels cotxes allà, que eren... I les xaboles. El semàfor vermell, recte. Stop, recte. I com sense més... llums, el cotxe, millor. I com més podien el clàxon, millor. Si pots anar 8, millor que és 4. Sí. Dimecres, teòricament, havíem, havíem de fer el primer bolo. Sí, però no vam trobar ni bateria. Però l'havíem de fer a Matagalpa, que és un poble que deu estar uns quants quilòmetres, però sí, hi havia algú, un cotxe a 6 hores. 5 hores ben bones. I vam fer una reunió amb el president de les Joventudes Sandinistas de Acción de Julio, en Vladimir, i no vam aclarir res de la reunió, perquè, bueno, sí, però no, no sé què, al final no vam aclarir res. Ahorita mismo. Total, que el que ens va dir és que ens vindria a buscar un paio a les 11 i que ens portaria allà a les 11 del matí. Sí. I no va venir fins al cap de 24 hores. No va venir fins al... Clar, és a les 11, allà, tots a fora. Ahorita bien. No, ahora. El problema és ahora i ahorita. Sí. Ahora. Ahora. Dir... Avui. Avui o demà. Avui. I ahorita és d'aquí unes hores. No? En breu, diguem. Clar. Però en breu, sí. En breu dilatat. Clar, això, bueno, el tercer dia ho saps. I ja, ja sí, està. Sí, va costar uns dies. Sí, però ahorita... La qüestió és que estàvem allà esperant a fora, a les 11, a les 12, a les 3, a les 5... Hòstia, les 10... Tot això fent remigios, esclar. Sí, clar, fent remigios. Clar, havíem de tocar aquell dia a les 7 a la Universitat de Matagalpa, i llavors dius, hòstia, són 2:15, el tio no ha arribat, queda tot el quilometratge. Jo vaig pensar, igual el tio entès a les 11 de la nit, però no, tampoc. On vaig anar a dormir vaig pensar, si arriba ja m'avisareu. Però el que l'endemà ens llevem un altre cop a les 7, perquè allà els horaris van així, a més a partir de les 7 ja no dorm ni viu amb aquella calda. Sempre van les 12, no? Un Llorenç, sí. I va arribar, doncs, a les 11:20. O sigui, encara va arribar per 24 hores, encara va arribar tard. Però escolta, el bolo tenia que ser d'ahir. Diu, sí, però és que me lié. O sigui, el tio unilateralment va aplaçar... Ja lo hemos hoy, no? Sí, ja lo hemos hoy. Unilateralment va aplaçar el concert. Que tampoc el vam fer... Tampoc el vam fer aquell dia, perquè llavors... No, un bolo no fet és un bolo ja... Ja anul·lat de per vida, allà. Ja no recupera, això. No, sí, el de... No, ja el farem demà, no, això ja... Però demà t'agalpa el... No, però el vam acabar fent. Llavors vam parlar amb el que coordinava la cosa allà a Managua, a Matagalpa, i ens va dir, mañana paso a las 7 de la mañana y montamos lo que es el concierto y tal. O sigui, mañana ya el divendres, o sigui, ja portàvem 2 dies de plaçament, i llavors, a les 7, el tio ni hòsties, ni a les 7, ni ens el vam trobar a les 3 de la tarda en un bar, al final, que va ser el dia que tu et vas fotre el xile indio, que acostumats a fotre en xile d'aquest de fàbrica, que ens el fotíem... Ens el fotíem en el arròs com si fos tomate solís d'aquest, perquè ja era picant, però cap cosa a l'altre món. I aquest, hi havia un pot de xile del que feien els índios. Què és aquesta fressa? El tren. Hòstia puta. Arriba... Espera't, deixa'l passar. Passi el tren. Clar, el xile no era de fàbrica, sinó que era índio. Aquest se'n va fotre la mateixa dosi que el de fàbrica i a la que va cardar el... Se'n va dormir. A la que va cardar la boca a la cullera, el tio es va aixecar a la taula, va sortir follat cap al carrer i a mig camí encara va parar la barra i hi havia un tio amb una Coca-Cola, se li va cardar d'un glob. I va marxar i, hòstia, va estar com 10 minuts a tornar ben bons, hòstia. I al final, el diumenge, hi havia un congrés de les Joventudes Sandinistas en aquell poble ja que està més amunt, que vam anar amb l'autobús. La cel·la, que es van encallar amb el bus. Ens vam quedar embarrancats, que hi ha una foto, que segurament s'està veient ara, que és nosaltres empatant l'autobús. Bé, quan ja l'havíem tret, ens vam fer la foto, em sembla, que mentre empatàvem no estàvem gaire per hòsties. I total, quan vam arribar allà, dic, bueno, què? Diu, no, és que hi ha un problema, que no hi ha bateria. I dic, mira, però el batre hi és tot? Sí. Dic, pues mira, a les 7 és el concert, a les 5, porto tot allà, que la bateria ja la trobarem nosaltres, no pateixis. Llavors vam començar a anar a seguir esglésies adventistes, congregacions apostòliques... Ja vam acabar amb un carro tirat per un cavall, una mula, amb un tio que venia a taüts... Aquest se'n va anar a Managua, amb el tio. I vam llogar una bateria amb un tio que feia taüts. Pompes fúnebres i instruments musicals. I al final... I poder també feia fotocòpies. I al final... Resulta que quan li vam dir al tio, al coordinador d'això,
El tío dice, sí, bueno, ¿dónde lo he encontrado? Digo, no, en el, de la pompa suena. Digo, coño, mi hermano, hostia, de fill de puta, tío. I ara... Sí, era molt difícil fer les coses, no, eh? No, sí. Però vam fer el bolo, vam sí, ser tot, sí, i aquest no havia arribat, aquest no havia arribat de manar, ho hem dit, ho comencem, sí, i aquest sí, sí, ja arribarà, va arribar mig bolo. Just. No, portava un parell de temes. Que hòstia, que jo us vaig sentir, dic, hòstia, que no sona bé. Sí, compte, i a més el bé que sonava. Que vaig passar per una passarel·la, pots i vien uns seguretes allà, digui, que jo toco, soy músico. I va, entro a dins de la canxa, diu, hòstia, se'm van tirar a sobre, diu, aquells. Aquells de... Aquell ocho. Hòstia. Clar, perquè allà el, la manera de ballar és onda estampida de búfal. Si tothom ha pilotonat i... I emportar-se'n per davant, i un si es troba d'algun mig, saps que va pel pol. A mi em va trobar al mig, tio, la clavícula, jo, hòstia, una mica quasi treta, tio. Total, que el cap de la valoració és que al cap de 5 dies ja havíem fet un concert, però quasi bé, no l'havíem muntat nosaltres, però quasi bé, perquè si no haguéssim aconseguit la bateria, sí, encara sí, l'altre estaria encara... Va anar per inèrcia. El ritmisme. I després ens vam anar... Vam tornar a Managua. Vam tornar a Managua i, tornar a Managua i vam estar uns quants dies bastant... Vam veure una setmana... Esperant. Esperant. No sabíem que era esperar. Sí, que... De fet, és que quan vam... Vam anar a Pochomil, allà al Pacífic, que tu, sí, tot no vas venir, ja, sembla. Vam anar amb un autobús que parava cada 5 metres. Parava a agafar el 4. Les parades d'autobús no existeixen. Bus! I cada 5 metres parava, no? I allà, per una platja de sorra negra... Vam xafar, ens vam menjar al Pacífic per primera vegada. I a menjar els de tortuga, molt bons. I allà hi havia el que cantava... El baile del culer. El baile del culer. Aquesta cançó ens va inspirar el de Bar en Bar. El de Bar en Bar, exactament. Tant ens va inspirar el de Bar en Bar que durant una temporada... Se li deia el culer. Se li deia el culer. Un personatge que amb els maraques i la boca feia temes disco de Michael Jackson. A més, també tenim una foto, si està sortint la foto, és el tio de les maraques. Sí, sí. Era una viejo, però ja era un altre plan, com que ja havíem vist el que passava a Matagalpa. Home, jo portàvem un cotxe amb aire condicionat. Quan vam arribar al viejo... Sí, que vam anar amb aquell... Ah, sí, que vam anar amb els vells. Vam arribar allà, que quedava una calda inhumana. Sí, sí. Vam fer un vol pel poble. I que tenia una foto que ens anuncien com... Amb la cara dels Kiss. Amb la cara dels Kiss i el concierto de rock del grup Brahms. Amb la cara dels Kiss. Que el segurat allà que ens vigilava per la gent del públic també anava una retallada. Tenia una foto que se'ls veia. Així, quasi penjada. Està parlant amb el David. I allà vam aprendre a ballar merengue, amb film dancing. Aprendre no, ben fer intents. Bueno, aprendre no, amb molts intents. I l'endemà llavors... Si es va pagar sucats. Aquí el viejo vam tocar... Vam dormir a Chinandega. Llavors vam tocar a Chichigalpa. Que va ser el primer cop amb 15 dies que vam pujar un primer pis. I era, sí, era el primer cop que tocava un grup de rock en aquell poble. A Matagalpa ja era el primer. A Matagalpa ja era el primer. Que ens va rebre l'alcalde. I a Chichigalpa, amb l'alcalde... Que tenia l'aire condicionat a tot hòstia. Que ardava fred. Però vosaltres la primera nit ja es veu anar a marxar amb tots els regidors. No, la primera nit vam anar amb una gent que va dir una frase que jo l'he incorporat a la meva vida personal. Que va dir, venid que us invitamos a unos tragos. A unos ampolles de ron. I hòstia, dos de puta mare, cap allà. I bueno, uns tragos, ron, i amb qui s'emborratxa més. I marxem i diu, ei, diu, nosotros invitamos, diu, pero ustedes pagan. Que és diferent. I ens van ben cardar, però bueno, ja vam pagar. I l'endemà aquesta penya ens van portar a la platja i els tios a les 12 van tornar a agafar una taja inhumana i a en Charlie li demanaven que parlés amb el president del Barça. Amb el Núñez. I que els... perquè els demés unes samarretes perquè el seu equip anava dels cursos. Però ho va demanar insistentment. Volíem fer un filial del Barça a Nicaragua. Sí. Deien, per unes camisetes que pongan Barça a Espanya. I així i tal. Hable usted con el president. Així que aquesta vez van dir, vosotros que sois los conquistadores, no? I van dir... I això és a la platja aquesta de la foto que hi ha el barco petroler. Enfonsat, sí. I l'endemà vam anar a casa al metge, on hòstia, tu vas agafar, sí, aquella taja. Hòstia, ah, sí, hòstia. El teu oi, doctor. Tocant cançó. Estoy mareado. Cliente, yo también. El tio era el metge, però a la tarda la consulta es convertia en bar. El tio va deixar d'anar a consultar per emborratxar-nos amb nosaltres aquell dia. Ah, sí. El que passa, estava tots fets una merda del dia abans. Sí, jo, que havia anat a dormir d'hora, i el tio anava tocant la guitarra i cada cop li costava més canviar d'acord, al final. I llavors encara hi havia el paio gall que es va cardar una caixa de quintos. Sí, que l'Ajuntament aquest ens volia portar
a casa seu, però ens volia convidar, no ensenyar-nos a casa seu, sinó a dormir a casa seu, perquè allà el dormir és un esport nacional, i clar, volia que anéssim a casa seu a fer la migdiada. Ja està, res més, ni ensenyar-nos a la casa, ni a la família, ni res. Llavors va ser quan el Castilla, el tio es trobava molt malament, tenia molt mal de cap, i finalment vaig dir, tio, o sigui, perquè el tio estava tot el dia allò, dic, mira, ja acabarem la gira sense tu, vaig a demanar un cotxe, et baixo a manar a Guatcardo a l'aeroport, et repatrio i toma pel cul, perquè estàs patint tu, estem patint nosaltres. Llavors el tio va dir, hòstia, però clar, aviam si la descompressió de l'avió ara m'afecta el cap, no sé, dic, bueno, anem a veure el metge. I el metge li diu, a vostè, diu, però vostè toma algo, diu, bueno, jo... fumo rostoll, i llavors diu, hombre, pues entonces ya estás, aquí es... Te baixes tal, pues, ahora, lo, pues, sigue con el tratamiento que haría, y digo, ahora, que a ver, que en vez de repatriarle a su amigo, que no lo repatria la policía, y al final vam aconseguir rostoll de... A l'Ajuntament. A l'Ajuntament, sí, ara estava llegint aquí. Sí. I en Castella hi ha una foto, també, amb una cara així, somrient amb una bolera, que és just després del rostoll que va trobar en Charlie, no? Que més allà... Llavors ens vam tots començar... No tenen paper de fumar i emboliquen en paper de diari. Sí, vinga, clar. No sé què col·loca més, si el paper de diari o el rostoll, no? Vam pensar, si el Castilla s'ha curat, nosaltres podria que ens automediquem, no? També, no? Sí, llavors... Una prevenció. Ja, l'hem d'esprevenir, que com deia el doctor Sánchez Ocaña. I ja aprofita. Això de petits. La medicina preventiva... I d'aquí ens en vam anar al Cotal. Al Cotal, hòstia, és veritat. Amb una furgoneta, una tica, que em deien. Tots a darrere. Una ranxera, que tenien aquí 450 quilòmetres, instruments i 7 tios allà darrere. I vam tocar al Cotal, però el Cotal no va passar sense pena ni glòria. Bueno, vam tocar, va estar plovent. Es va fotre plou, sí, ja no tocarem. I en 10 minuts es va aixugar tot, vam tocar al parc Les Abejitas. Hòstia, sí. Que allà també ens vam trobar uns joves. Sí, vam conèixer unes noies de Vic, sí, misteriosament. Ah, no, anava a ser allà, sí. Una Vic i una Granollers, és veritat, que ningú les coneixia. Sí, bueno, ens vam creuar pel carrer i no sé què li diu... Hòstia, tu vas molt pel Nexus, no? Devia ser una mica amb en Déu, amb en Charlie. Sí, que estàvem amb la secció d'un també, d'un català, que fotia 40 anys. Feia un tio de Sant Feliu, d'aquí. Sant Feliu, no? Hòstia, sí, i aquells allò, aquells... El geògraf, aquells que estaven fent prospeccions. Però aquest aquí, o sigui, no va passar massa res. Bueno, es van tornar. Es van tornar, però l'habitació de l'hotel, l'habitació de l'hotel també hi ha una foto. Però aquesta no l'ensenyarem, em sembla. I llavors d'aquí ens vam anar al Salvador, que això ja estava a la frontera. Salvador. Aquí et vas passar de puta. Sí, perquè vaig deixar-me el passaport. Et vas deixar el passaport a l'hotel del Sant Feliu. Hòstia, sí. Que estava a 2 hores de la frontera, érem a la frontera, però jo anava amb una fotocòpia amb el puta i m'han dit que res. Torna a buscar el passaport. S'espatlla el taxi mig camí. Hòstia, sí. Però tu esperant allà. Mira, i esperava... És on hi ha la foto de la nena de Nicaragua. La foto del disco Nena de Nicaragua. Fem una nena allà. Tornant. No, t'esperàvem, tio, vaig fer una foto... Jo vaig anar amb tu. Li hauria pogut fer un dibuix. Sí, jo vaig anar amb tu, te'n recordes? I que vam estar amb aquell mar allà... Total, que llavors a la frontera hi havia... Ens van fer passar i diu, hablen con el sargento, no sé què, i el tio ens volia cardar una pua de $20, i total, $20 tampoc era res, comparat amb l'esposa que ens volíem fotre, però diu, sí, però són $20 per a passar, no sé què. I cago en Déu, encara... I dic, bueno, pues me hacen recibo, porque después el manager, esto no colará, yo tengo que explicar. I el tio diu, no, pero el sello en el pasaporte ya es el recibo. I ¿dónde pone $20? Jo li podria dir 200, el manager i estafar-lo. Diu, bueno, no sé què, el tio cada cop s'emprenyava més. Dic, no, agafa un paper, conforme he passat per la frontera, $20. I el tio em fa el paper amb la màquina d'escriure, perquè el tio d'allò fa criar amunt, que li escrigui, i em dona el paper. Dic, bueno, però esto lo tendría que firmar y ahí tiene que haber un sello, el tio agafa el sello i carda així, no? Carda, clac, i dona mitja volta, amb el qual era un atac de tinta llarga, no? Aquí no se ve nada, no sé què. I el tio al final, pero váyanse, pero... Y me vuelvan. Procuren no pasar por esta frontera cuando vuelvan a entrar a Nicaragua, no sé què. Bueno, ja procurarem. Després, 18 hores, vam agafar com 10 transports diferents de taxi. No sé quants transports, vam conèixer la Heidi i la seva mare, que ens van acompanyar. A una pizzeria arribant al Salvador a sopar.
Hòstia, sí que va ser, com dius, hòstia, sí, estem a Barcelona. Un canvi de dieta de l'hòstia. Sí, bueno, va ser en David i tu, ara i bojos cap allà, com feia 10 dies tot el que no menjàvem, no? 10 però... dies no, no, ja havia acabat més. Home, ens va posar d'hòstia. Home, una pizza, tio, que si és que portàvem més menjar amb mongetes i arròs. No, no, feia 10 dies o 15 que érem al Salvador. No, no, home. Marxem, va, marxem del Salvador. Marxem del Salvador. Jo vaig quedar adormit amb una índia. Això ja l'has fotut, ah, sí, el viatge de tornada. El viatge que vam fer. Això no ho fer una foto que estic... Cardant-li el seient amb una índia de veritat. L'espai vital, tio, pobre. Era collonida, perquè se li va acabar dormint així, eh? Va acabar així. Tornant del Salvador. Així amb autocar, no? Amb autobús, sí. Arrere de tot. De fet, no hem provat del bolo del Salvador. És el dels millors bolos que vam fer en tota la gira. Equip i ampli. Tota la gira. Equip i ampli. Perquè som una entitat. Hi havia bon material i va ser un bolo guapo i la gent sí, va ser un lloc rotllo, molt occidentalitzat. Bueno, almenys la gent sabia el que... Era molt, era molt occidentalitzat, no, allà en Gòmena. Sí. Però va ser molt divertit allà, sí. Va anar molt bé. Tornant, vam parar, vam fer d'una tirada fins a Somoto, que és just a l'entrada de Nicaragua. És veritat, vam dormir, que ja sabia... Vam dormir amb un, a lo pitjor. De lo pitjor que hem dormit, bueno, en el viatge i en la nostra vida, evidentment. S'ha d'estar molt cansat, per dormir en llocs així. Sí, jo quasi ens matem perquè era un matalàs, o sigui, de lo que hi havia allà. O sigui, però en Charlie i jo vam separar els de la paret i tot. Jo l'endemà vaig salvar al mig de l'habitació. Si no me'n recordo. Perquè baixàvem bitxos per la paret. Somoto. Les esquerdes estaven tapades amb paper de vàter. Sí, sí, sí. Com sortien bèsties. Veien les estrelles. Sí, veien les estrelles. Veien les teules. Va començar a ploure i va caure una gota, però va parar. Anava per buscar l'hotel més barat, tio. No sé què ens no, era l'únic que hi havia. No, no, sí, vam arribar molt de nit. Era bo, hi havia un altre, però vam dir, ah, que en robo, no sé què. I pagàvem 200 peles sí. per habitació doble. Sí. Allà? Sí. Però, igual l'altre ens costava 300, vam dir, vai, ja robo, 300 peles. Clar, perquè anàvem dir, érem uns putes, no? Hòstia, però és allà, i nosaltres no ens prenen el pèl. Ens van donar... El pèl no, però la salut sí, que encara ens la prenen. Jo el que vaig a flipar, que estivia paper del vàter, tio, allà, a tot arreu. Tio, sí, sí, vaig anar carregat de paper del vàter. Tornant al Salvador, llavors ja no vam fer cap més bolo. Vam estar una setmana divagant per Nicaragua. No, va ser quan el... Perquè vam aquella dius... festa privada d'aniversari. Ah, sí. Que els veïns d'allà, l'Olofito. Aquí també... Quina bòbia. Hòstia, sí, tio. Només dic que jo vaig veure amb Titot i en David ballar la Macarena. Un moment. El context era... No, bueno, clar, no és igual. Tu tens les coses del context, tio. Hòstia, aquell dia li van dir... Era allà on te parlaven de vostè, els gossos. Sí. Arriba, Homero. Homero tenia un gos al costat i arriba la tia... Vostè! Vostè, calla-se! I el Homero, hòstia, però si no ets res. No, és el perro. Bueno. Llavors ja havíem d'haver anat a Granada. A Granada sí. Vam anar. No, però perquè el no, perro... No, perquè vam anar a Granada. Sí. No, vam anar amb Meiro, en Charlie i jo. Que no, jo, collons, també hi vaig anar. Vam agafar l'autobús. No, vam anar a Masaya. Ah, és veritat. A Masaya, que no... Vam anar a Masaya. Que vam anar precisament... Masaya és un el poble aquell que era conegut pel seu mercat d'artesania. I vam dormir allà amb una... Algú es va comprar una maca. Tu vas comprar una maca. Ah, sí. Que no l'has fet de servir mai. Sàpiga la cara. Que sàpiga la cara. Quina sabata. Es va gastar uns cèntims per res. Quina sabata. Vol guanyar, que es vegi també, que és un tio molt treballador, perquè no té temps ni d'estrenar les hamaques. Un tio molt treballador. Però alhora, fixa't que per anar allà vam anar... Sí, que ens hi volíem quedar molts dies i va plovia molt i volíem anar al volcà de Masaya. Sí, a Masaya. Però el vam veure des de lluny. No, demanaven $4. Bueno, $4, tio, mare de Déu, que dius. Però fixa't que allà ja va ser un moment important perquè vam anar al mercat Roberto Güemes, que és al costat de l'estació d'autobús, i allà vam conèixer... Sí, però per marxar cap a Masaya, i allà vam conèixer la Luya del Corral, Aguirre Bustos, que més tard vam fer la cançó Nena de Nicaragua, que a més ens la vam trobar l'endemà, també, al mercat aquell, que vam anar a fer uns bocates i ens la vam trobar i allà la vam conèixer. I llavors vam marxar cap a Masaya, vam estar una nit... Sí, llavors hi volíem quedar més, però fèiem el temps i vam tornar. Una nit, abans de... Vam dormir una nit en una pensió, ens vam anar a Panamà. Viatge amb autobús de 20 hores. 20 hores amb autobús. Passar per Costa Rica, vam estar a San José. Sí, però 20 hores... Però era un autobús amb aire condicionat. A San José? A San José. Aquest es va ficar la manta de l'avió com a ponxo.
Sí, Meino va robar la manta de l'avió, el molt puta, per anar-se'n a Nicaragua. O sigui, un lloc que no baixes de 30 graus, ni de dit, no, ni de dia. No, perquè era per la guitarra, manament. Però el puta li va fer servei aquest viatge perquè el tio del conductor portava l'aire condicionat a tot bé. I aquest se'n va anar allà, diu, oye, ¿puedes bajar el aire? Diu, no. Sí, i el puta se va fer un forat a la... Encara el va pujar, el cabron. A la manta va fer un ponxo i va dormir la nit com un xai. Bueno, aquell ponxo... Vas estar a punt de matar un evangelista que quan després de 20 hores vas aconseguir dormir, et desperta quasi l'idol a la llamada de Dios, allò, és la merda, ara que m'he dormit, tio. I per altra banda, vaig ser a punt de ser assassinat per un pavo que hi ha al meu costat, que tu vas cardar quatre llufes allà, arribant a Panamà, o a Costa Rica, i el, un xino a Panamà, no? I el tu va mirar amb una cara, allò... Em pensava que havia sigut tu. Hòstia, tio. Sí, sí. És que poder havia sigut tu. No. Oita, fins i tot els que estaven... Jo recordo passar per allà darrere del bus i recordo una escena d'aquesta. No. Tirant una mica enrere, que quasi ens deixen a la frontera de Costa Rica amb Panamà. Sort del policia negre, aquell. Perquè no ens deixaven passar sense un... mínim de pasta. Havíem d'ensenyar un aval de $500. Havíem de portar $500. I els bitllets de sortida. I clar, això era mig de la selva, aquella duana. Ja ens quedàvem. En el policia aquell li dic, a veure... És que el bus marxava, dic, a més. Som 6, què vols, que portem $500 cada un? $3.000 aquí, que a l'època, bueno, no sé què seria, però era pasta, no? Mig milla de pela, devia ser. Però vull dir, no és res. Això no és bolo, però van fantes. No, tenemos la tarjeta esta de crédito, que ja hi ha els calés. Oh, però... Diu, i los billetes de salida? Dic, usted debe saber que... tots els bitllets de Panamà es compren a Panamà, no es poden comprar bitllets fora, es poden encarregar, com vol, si estem entrant que ja els tinguem. Al final li vull a consultar-lo, el tio se'n va. Hòstia, i s'està el tio mitja hora allà, tot l'autobús carregat, i al final miro per la finestra, de puta estava mirant un partit de futbol a la vida al costat. I vaig anar amb un policia negre, dic, mira que hi ha això, diu, però ustedes que... Dic, no, somos músicos, i... Músicos! I què música hacen? Dic, hòstia, no sé. Què li diràs? Dic, per quedar bé... Clar, dic reggae. Diu, ¿cómo que reggae? ¿Cómo que reggae? Nos lo han robado todo ya. ¿Cómo que reggae? A los negros nos lo han robado. A los tíos hacen reggae. Jo, hòstia, jo què sé, lo siento, eh? Diu, a ver, los instrumentos. I el tio, au, treu el teclat, treu la guitarra, i el tio allà penjant-se la guitarra, fent allà gestos d'allò, i amb el teclat. I a ver, què passa? Dic, no? I el tio ens va solucionar, perquè clar, sí. L'autobús portava tothom carregat a l'autobús. I ens va esperar, eh? I el conductor allà, mitja hora. Sí, però estava ratllat, el tio. Que anem allà i ja m'explicaràs. I llavors vam arribar a Caracas i vam tenir la sorpresa de la gira, que és que allà ens esperava l'Escobet, el Mia i el Marc Buixó, que s'incorporaven. I arriba allà i ens confirma el que ens temíem per una trucada que havíem fet el dia abans, que diu, senyors, els dos concerts de Venezuela, que són els únics que cobràvem, que eren amb estadis de futbol, festivals d'aquests supergrans. No, Pro Amazonas era. Sí, Pro Amazonas, una Ayacucho. Puerto Ayacucho. Puerto Ayacucho i l'altra Caracas. Doncs els... que, a més, els... Todos tus muertos. Fabulosos Cádilas. Sí, l'hòstia. I nosaltres representa que érem l'estrella europea. Europeus. Doncs es havien suspès perquè el tresorer havia carlat el camp amb la pasta. Sí. Però a més, o sigui, no passava res. O sigui, això... No passava aquí, res. Aquí seria un titular i hi hauria un escàndol. No, allà, hòstia, no allà era res. Allò... Ni el titular, una notícia, allà... No, ja, s'ha suspès, ja està. No passa res. Llavors, els nostres anfitrions, que eren els de Desorden Público, ens van convidar al concert que feien. On era allò? El primer va arribar a Cati a la Mar, que el primer dia amb el Escobet i el Mi ens esperaven allà amb unes 50 ampolles de ron, i ja va fer una taca del 15 a tots, bueno, excepte el Meiro, que quasi... I no, jo que dormia. Sí, hi ha una foto que es veu, això. Que quedi... La cara el pot estar tranquil. Aquesta foto que passi ràpid. Sí. I el Meiro va agafar una taca excepcional. Encara pot mostrar a càmera, fes un primer plano, d'aquesta dent que li falta. La va perdre allà. La va perdre allà. A Cati a la Mar. Deu estar al Carib, aquesta dent. Llavors anava per Venezuela així. El tio es banyava, un tirot el va trobar allà enrevoltant-se amb un vessal d'oli. No, però el vessal d'oli no. Tu també? Sí, no, bueno, jo no me'n recordo. El tirot estava podolant. I res, llavors el Meiro va dormir 8 hores. Era el monstre del vessal d'oli. Estàvem allà al pàrquing. Era una casa de putes, com a tot arreu, bueno, un mobler d'aquests, i hi havia un pàrquing intern perquè la gent no veia els cotxes que hi havien aparcats, i hi havia una taca d'oli on aquest era el monstre de la taca d'oli,
i ens vam cardar a mitges una ampolla de cacique. Bueno, jo crec que se l'ha de sentir. I va veure més. Sí. Total, que llavors el vaig portar al llit. Va caure del llit, es va trencar la dent. No sabies pas ni on era. Es va trencar la dent i tu vas quedar-te mort. I en David i jo, que compartíem llit, no per qüestions sexuals, sinó perquè no hi havia res més. Llavors el Castillo... Ens aixequem i diem, hòstia, el Meiro, la dent, no sé què, entra el Castillo, que és com a Tili, que toca-li els peus, no sé què. Què passa, allò respira o no, Castillo? Sí, doncs deixa'l dormir, que ja es despertarà, no? També el Castillo el va banyar com un empatí. Sí, el va rentar de la baix i després de dormir 8 hores, el tio es va llevar. Es lleva amb una taca inhumana. I això és quan ensenya, i a més que anava amb el peu negre, la foto que està sortint ara segurament dels peus negres. I el tio amb un bon rotllo de l'hòstia. Sí, sí. I a Caracas, amb els Desorden, ens van convidar a un concert amb una mena de senglar rock que feien allà amb un... De merengue i salsa. I... Sí, però que tocaven ells, allà hi havia les xiques Pepsi, que també... I que vam arribar a les 12 del migdia i que hi havia els, com es deia, els que fan... Bueno, música folclòrica de Venezuela, que els tios portaven una taja a les 12 del migdia i es havien quedat dues ampolles de ron i nosaltres vam dir, hòstia, si ens ho fan, sí, nosaltres per què no? I clar, a les 6 de la tarda estaven tocant com uns senyors i nosaltres no ens aguantàvem. Sí, però jo vaig deixar el veure, eh? En ple concert. Encara que ets el col a les sangres d'aquell dia. El Nou Castillo van parar uns federals, uns militars, no sé què eren, que, a veure, que llevant la bossa, el tio devia portar cara coses del marge que havia aconseguit en algun lloc, i me'n recordo que el tio diu que es veu que abans li havia caigut tot lo de la bossa a terra i ho va recollir amb la foscor, i total que quan el policia comença a cardar el tio carda la mà dins i treu un cagarro de cavall. Merda de cavall! Merda de cavall, el tio diu, què és esto? Diu, cony, merda de cavall. El que fumo! I el tio, el militar, ho va tornar a quedar dintre la bossa. I això, la merda de cavall el va salvar, perquè si no, ell se'n anava al talego. Jo estava al costat, eh? Home, se'n anava al talego perquè a l'Escobet i en el Mia va ser que per fobre's una birra pel carrer els van quedar a la comissaria amb manillats, els van salvar el Jorge i el Negro, que també hi ha una foto, el Negro és un que té una boca més gran, que després també surten a la foto, que ens van fer amics seus i va ser una amistat molt productiva. Total, que quan vam arribar a Venezuela, el tio que ens havia dit que ens aconseguiria bolos, on havia aconseguit 4, un vam tocar a la sala Espacio, que era una sala d'escà, bàsicament, on havien tocat les Palmeres Caníbares. I vam tocar amb el Somarraza, que ara corren per aquí. Que actualment estan visquent per aquí. No, que sóc que hi era jo, que vam trucar a l'hotel, digué los brams, dic, hòstia, estàveu allà, dic, i vam quedar allà en un hotel que vaig tindre de pillar al metro. Bueno, llavors tu te'n vas a fer capoeira. És que estava fent capoeira. I bueno, jo... I va ser un gir de 180 graus la vida d'en Meiro. Va deixar l'alcohol i va descobrir el capoeira. Dic, hòstia, però on te quedamos? Digo, ahí en un parque, coges el metro, no sé què. Dic, hòstia, ¿y cómo nos veremos? Però això era una secta que et volien adduir, tio. No, eren els del grup, perquè ells feien això, no? I bueno, llavors allà... Vam tocar allà, vam tocar amb una ràdio, que era de molta audiència, també, la màxima audiència. O sigui, hi havia més grups allà tocant. Amb una ràdio? I en directe. Era un pati a l'aire lliure. I després, l'endemà vam tocar, vam fer doblet. Al carrer. Vam tocar a la plaça dels Museus. Ah, sí, allà a terra, que el venedor de flors ambulant ballava com un boig allà. Sí. Tothom, hòstia. I que jugaven aquell esport amb la pilota aquella. Fuxi, sí. Aquella pilota petita, que tu tens, deus tenir una. Sí, la tinc. I llavors vam fer doblet i vam anar a tocar a una altra plaça, i vam anar a peu, allà amb les guitarres mig corrent perquè feien tard, i vam tocar a ser el concert més multitudinari, segurament que vam fer. Aquí, em sembla que hi ha un vídeo que semblava un nou d'allò. Ens van deixar tocar 20 minuts allà, em sembla. Vam tocar 4 cançons. Dos més. O 5, però no gaire. Vam tocar aquella... Algo més d'un quart, sí, 20 minuts. I llavors, l'última, el comiat maco va ser el fet que ningú va pensar que allà portàvem un mes i mig de puto estiu, però que arribaríem a Madrid amb 8-7-0. Hòstia, baixant de l'avió hi ha les escales glaçant. Tots amb màniga curta amb samarreta i l'ho d'abrigar al maletero de l'avió, que fins a Barcelona ho veuríem. Bueno, i passar la duana, que ens volien regirar de dalt a baix. Hòstia, sí. Amb el Castillo, després el piano, i tu dius, ja passo jo davant. El tio obre la motxilla amb la roda. Què lleven? Diu, d'on de venen? De Venezuela. Diu, ui, abren-lo tot. Diu, què lleven? Diu, ropa sucia. I el tio obre... Els mitjons i els calçotets. Treu un mitjó, diu, passen. Això em va arrepentir tota la vida. Perquè si vaig ensumar el gos, me'l matareu. Sí, hòstia. I això, ja està, vam tornar i... I no hi hem tornat més. No hi hem tornat més. Per gràcies. Dispara! Un trigo! ¡Dentro de la sala!
Sánchez. Hasta siempre. Bon Nadal, visca la terra.